Hola. Molt bona nit. Nosaltres som Reels on Rails. Bueno, estem encantats de tornar a ser aquí un any més al Salmaia. L'any passat ens van convidar per primer cop. I com que sopa també, doncs hem dit... Bueno, i tornem, no? No pel concert, eh? Abans de començar voldríem felicitar a la Teresa Badia, que avui és el seu aniversari. Un fort aplaudiment, sisplau. I li dediquem aquesta primera cançó que sempre ens acompanya per començar els concerts, trencar una mica el gel. Qui es vulgui animar a ballar, nosaltres no us ho prohibirem, eh? Això que esteu aquí sentats està molt bé, però ja veureu que toquem una música bastant mogudeta que convida a moure el cos. Muchas gracias.